per guanyar-te la confiança de la gent no tens que aparentar més del que necessites. Quan diem si un líder ha de ser autèntic, coherent i no enganyar, una altra cosa per mi molt important és que per guanyar-te la confiança de la gent no tens que aparentar més del que necessites. La primera cosa que vaig aprendre jo a Anglaterra, venia de córrer aquí a Espanya, era un nivell més familiar a l'automobilisme, i quan arribaves a Anglaterra, vaig arribar allà amb 17 anys, tot just parlava anglès, i clar, tens ganes d'impressionar la gent. La millor manera d'impressionar és fent-ho molt bé o dient, quan et toquen algú al cotxe, tenir molta sensibilitat. Però aquesta sensibilitat la vaig guanyar a base de treballar. I a Anglaterra, el primer cop que vaig arribar, recordo que el primer test que faig amb l'equip, paro, el cotxe, com va el cotxe? Bé, se'n va una miqueta de davant. Estovem la barra estabilitzadora. Fer això, en el món de les curses, és sota cavall i rei. Si estoves, hi ha més adherència i el cotxe gira millor. Paro allà, dic, és que se me'n va davant, no em gira bé. Doncs t'estovem la barra. Perfecte. Torno a sortir. Ostres, carregant el cotxe. Va igual que abans. Però clar, primer cop que arribes, amb 17 anys, a un entorn totalment nou, dic, uah, què faig? Què dius? Sí, va millor, o dius el que sents de veritat. I dic, perdoneu, però no sé si és el cotxe aquest o el que sigui, però jo ho noto igual. I em diuen, felicitats, has passat la primera prova. No hem tocat la barra. Van agafar una eina, van donar uns cops allà al cotxe, clonc, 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 i em van treure. Si arribes allà i dius, sí, perfecte, ja ho tenim tot arreglat, perds tota la confiança de l'equip.